Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El nou sistema de reciclatge de tetrabrics de Stora Enso rep un premi europeu. Es reconeix que permeti revaloritzar el 100% d'aquest residu. La planta Clean de Castellbisbal, amb capacitat per processar 30.000 tonelades anuals, gestiona els envasos recollits a Espanya, França, Portugal, Bèlgica i Gran Bretanya. El projecte Clean per reciclar tetrabrics ha rebut el premi The Best of the Best del programa Life Environment de la Unió Europea. Pal Waste Recycling és una societat creada per Stora Enso Barcelona, filial del líder mundial paperer Stora Enso i Alucha, empresa catalana de solucions tecnològiques de reciclatge i valorització de residus complexes. Clean és una innovació d'abast mundial i permet revaloritzar un residu que presenta diverses complicacions en el seu reciclatge. El sistema permet separar el plàstic i l'alumini de les làmines dels brics, que fins ara anaven a un abocador. Els envasos es trituren i es barregen amb aigua, formant una pasta que es fa passar per un filtre. El filtre reté el plàstic i l'alumini, però deixa passar la pasta de cel·lulosa. Aquesta s'asseca primer per pressió i després en planxes de vapor i se n'obté cartró estocat, un material utilitzat en diversos productes, com per exemple capses de cereals. Per la seva banda, el plàstic i l'alumini van a parar a un reactor on el plàstic es crema i es converteix en gas. Aquest gas s'utilitza com a font d'energia per transformar aigua en vapor, que després serveix per assecar la cel·lulosa. Finalment, només queda l'alumini, que es compacta en forma de briquetes. L'alumini és un metall molt utilitzat i també molt valuós, però aquestes briquetes contenen un 5% d'impureses de carbó. Per aquest motiu s'envien a plantes de tractament on es tornaran a fondre per purificar-lo i poder-lo reutilitzar. D'aquesta forma es recupera per primer cop el 100% del material del brics. Clean, un projecte desenvolupat íntegrament a Catalunya, ha generat 15 nous llocs de treball i es converteix en referència mundial en innovació tecnològica mediambiental que s'exportarà a altres fàbriques del grup en altres països. Per al premi, Clean ha competit en més d'un centenar de projectes europeus. Ara, Pal Waste Recycling preveu implantar la tecnologia a escala industrial i mirar que l'adoptin altres papereres.